Aquest no és. Aquest tampoc és. Així mai t'acabaràs un llibre, Àngel. Què hi fas aquí? Jo també he rebut la carta. Serà aquell home que faci la lectura correcta el que trobarà el camí que el portarà a ser el capdill entre els seus. O sigui, que la llibreria és una porta secreta. Doncs no sé moure. Has provat amb els principis ideològics del PSC? Fa molts anys que no el toca ningú. Mare meva! Ai, com l'Indiana Jones. On som? A les catacumbes del PSC. Compte, que igual hi ha rates. O Raimon Obiols. Benvinguts. Pepe? Però què fas vestit de mag? No és de mag, és d'heroi. De l'heroi Merlín. Si has muntat tota aquesta comèdia per fer xistes dolents, jo me'n torno a Lleida. Terra ferma. Un moment. Us he cridat per resoldre les vostres disputes. Una antiga llegenda del PSC diu que aconseguirà ser líder del partit aquella persona que aconsegueixi treure aquest punyal. I on està clavat? A una roca? Què cony ha de ser una roca? És la meva esquena! És el punyal que li van clavar quan el van fotre fora. Teniu prou valor per intentar-ho? Sí, Clar que jo sí. primer. Escolta, Jo que tinc més edat. Espera't. Deixa'm a mi, home. Vigia! I feta, fort! Ai, Cap dels dos ha passat la prova. Per tant, jo una mica sí, em sembla que l'he mogut. desapareixeu. No! Coi, tothom es va apuntar a clavar-me'l i ara resulta que ningú me'l pot treure. Quin cabrons! És que abans tots teníem càrrec i anaven sobrats de forces. Ara no. Tu sí, a tu t'han fet senador. Sí. Per cert, tu penses que puc entrar així al Senat? Sí, potser una mica discret, Però, bueno, pensa que allà hi ha molt friqui. Sí, ja m'ho semblava. Venem, que et convido a un cafè. Oh. Si em fan fer aquestes xorrades, crec que passo de presentar-m'hi. Marchando cochinillo de Segovia. ¡Atención! Y ahora, le toque final. Ajo del plat es una collonada. No te res, macho. Montse, guapa! Què tal? Com... Molt bé. Ui. Sí. És l'escollit! Sí. I com m'ha tocat? Un pi de multipropietat? No, ets el nou líder del PSC. Sí, Un momento, que jo l'únic que volia era anar a tallar el cochinillo, vale? Jo no. Veieu, ja està fent de líder. Quan diu cochinillo vol dir iseta. Va, escolta. I què penses fer? Quins són els teus principis? Bueno, yo penso que un bon chef ha de tener la cuina siempre neta, ¿no? I el xef és el que ha de manar més a la cuina. Però ha de tenir bons ajudants! Home, no té per què és el que més mana, el que ha de donar la cara davant del client. No! Estava parlant de mi, oi? Què dius? Parla de l'iseta, clarament, Què home. direu? Esteu tontos. Estava parlant de l'Àngel Ras. Que no, home, no, que l'iseta, si he vist la marca que deia aquí. Ajuda!